Pública Municipal d'Onda. El motiu d'aquest vídeo és per recomanar-vos lectura. Mireu, avui vos presentem los diarios de Cereza, els diaris de la Cirera. Clar, recomanar lectures ara, que la biblioteca està tancada, no tindria massa sentit, però és que en aquest cas, aquesta col·lecció la podeu trobar a la plataforma eBiblio. En funció de si escolliu castellà o valencià, trobareu uns títols o uns altres, així que el millor que podeu fer és buscar pel seu autor. Mireu, el text de los diarios de Cereza és de Jory Chamblon i les il·lustracions d'Aurélie Negret. Val? Los diarios de Cereza són ja 5 els títols que hi ha. En tots ells hi ha un misteri a resoldre. I el misteri el resolen entre Cereza, la Cirera, i les seues dues amigues Lina i Erika. Els llibres estan molt bé perquè no només combinen les il·lustracions típiques d'un còmic, com és el format de text de los diarios, sinó que a més, clar, estan en forma de diari. Així que tenim pàgines, algunes, en les que Cirera ens mostra pàgines del seu diari. Pàgines del seu diari en les que també ens trobem fotografies, dibuixos, postals, i és una bona manera de treballar amb els menuts i les menudes altres tipus de texts que podem trobar. Ja vos dic que els diaris de la Cirera és una col·lecció molt xula, molt ben treballada. Ha guanyat el premi al millor còmic infantil en la Fira d'Angoulême, que és el premi més prestigiós a nivell d'àlbum il·lustrat a Europa. I ja us he dit, són 5, aquest és el segon, que us he comentat, ens agrada moltíssim perquè biblioteca i bibliotecària tenen un pes específic molt important dintre de la trama de la història. En aquest cas, la Cirera i les seves amigues es troben de vacances d'estiu i la Cirera se n'adona que hi ha una dona del seu veïnat, una dona major, bastant major, que és tots els dimarts a una hora determinada de sa casa, acompanyada d'un llibre i amb un posat molt trist, segons ella. I quan torna unes hores més tard, sembla més trista encara. Clar, a ella li pica molt la curiositat, perquè ella vol ser periodista, i una periodista ha de ser curiosa. Així que enganxa a les seues amigues Lina i Erika per tractar d'esbrinar què és el que li passa a aquella dona i què és el que amaga aquell llibre. En el primer, per exemple, de la col·lecció, el Zoo Petrificat, que va encantar a les nostres lectores i els nostres lectors, hi havia un altre misteri. El misteri era que les 3 amigues tenen una casa dalt d'un arbre i un dia veuen aparèixer del mig del bosc a un home acompanyat d'una gàbia amb un lloro dins i l'home va tot tacat de dalt a baix de pintura. I això passa un dia i torna a passar uns dies més tard i torna a passar uns dies més tard, i clar, elles ja no es poden quedar sense saber què és el que hi ha ahí darrere i el segueixen fins al mig del bosc, fins a descobrir què és el que amaga aquesta situació, aquest personatge tan estrany. Així que, si vos agrada resoldre misteris, si vos agraden les il·lustracions, si teniu intenció d'escriure un diari de tot el que ens està passant ara i de tot el que solem fer a casa, vos recomanem moltíssim, ja vos dic, per a totes les edats, els diaris de la Cirera, los diarios de Cereza. Si no teniu accés a la plataforma eBiblio, poseu-vos en contacte al nostre correu electrònic biblioteca@onda.es, que vos la facilitarem ràpidament, tant si el lector és infantil com si és adult. Esperem que vos agradi moltíssim i ens veurem en uns dies amb una nova recomanació lectora. Passeu-vos molt bé. Adeu!